Avui parlem d'un músic amb vocació universal. Ell és José Escandell, que és música, passió, òpera i talent. El mestre José Escandell Villa representa un exemple viu de dedicació i sensibilitat artística al món de la música. El seu primer contacte en el pentagrama va ser la Societat Musical d'Alzira, on va començar a cultivar la seva passió sota la batuta del mestre Hernández Guirado. Aquella llavor va germinar en el Conservatori Superior Joaquín Rodrigo de València, on es va formar en el saxofon, composició, direcció i harmonia. Molt prompte, Escandell va trobar la seva verdadera vocació, dirigir. Des dels anys 90 s'especialitzà en direcció i orquestra, especialment operística, treballant braç a braç amb grans referents com Cervera Collado o Cervera Lloret. La seva primera iniciativa va ser fundar el cor de la Societat Musical d'Alzira, agrupació amb la qual va acollir a una infinitat especialment d'èxits i sobretot aplaudiments en els escenaris de tot el país. Però la seva carrera no s'ha limitat a les nostres fronteres. Escandell, José, Pepe, per als alzirenys, ha sigut director convidat en orquestres de prestigi internacional, des de Romania fins a Colòmbia, passant per Itàlia, Bulgària o Mèxic. El seu vincle en l'Orquestra Filharmònica de Pleven, amb la qual col·labora des de fa anys, l'ha portat a consolidar-se com un referent musical, especialment en l'Europa de l'Est. També tenim que parlar que en el món de l'òpera ha estat al capdavant de títols inolvidables com la Tosca, la Traviata, la Bohème i especialment compartint escenaris amb artistes de la talla de Montserrat Caballé. José Escandell també ha portat el seu coneixement especialment a futures generacions. Ha impartit cursos per a docents i ha dissenyat especialment formacions sobre el repertori operístic, acompanyant-se sempre de figures de renom, com Carfi i que actuava en el Concertino de la Seda de Milà. El seu repertori és tan extens com a versàtil, des de la música renaixentista fins a peces actuals, abastant sobretot sarsuela, simfòniques, òperes o gales líriques. Entre els seus projectes més recents destaquen les gires que ha fet per Espanya amb companyies internacionals i el seu paper com a jurat en concursos de talents orquestrals, o el seu nomenament com a director honorari de la Red Clàssica Orquestra de Corea del Sur. Este any, en la seva terra, en Alzira, li rendeix un reconegut homenatge, un reconeixement especial. Alzira ha depositat la confiança en Escandell per a dirigir l'homenatge a la música festera, acte que marca l'inici de la gran entrada de les festes dels moros cristians, allà en el mes d'octubre d'enguany. Un encàrrec simbòlic, però sobretot carregat d'emoció, la identitat i l'estima per la cultura pròpia. La trajectòria d'Escandell és el retrat d'un músic vocacional, inquiet, sempre disposat a bastir ponts culturals a través de la música. El seu talent i la seva formació contínua, a més de la seva vocació, li han permès portar el nom d'Alzira als auditoris més exigents d'Europa. Nosaltres, des de l'Associació de Comunicació Digital d'Alzira, una vegada més tenim que felicitar a José Escandell Vila per la seva professió, per la seva batuta i especialment
per portar el nom d'Alzira al llarg del món. Continua escandell en esta línia i en Alzira sempre saps que tens amics que t'estimen. Què uneix